notícia que l'EMB aprova el projecte de remodelació del Pont del Petroli. L'Ajuntament espera tenir enllestits en 2 mesos els informes preceptius per demanar costes al permís per iniciar l'obra. Tot just han passat 4 anys des que el temporal Glòria va provocar nombrosos desperfectes a la ciutat, entre ells els oferts al Pont del Petroli, que des d'aleshores és tancat al públic. Dia com avui, ara fa 4 anys i després de 3 dies de violència meteorològica del temporal Glòria, el Pont del Petroli ja no seria transitable. Els embats de les onades acabarien trencant-lo en dos, fent malbé la plataforma des de la qual es divisava Badalona des del mar i una peça de formigó de 15 metres, la passera de fusta i la barana i també 2 de les pilones que el sostenen. La rehabilitació d'una de les icones de la ciutat seria complicada. Un mes després, els estudis que es van fer al Pont del Petroli concluïen que s'hauria d'enderrocar la plataforma final i redissenyar-ne una de nova. I un any després, el 2021, els populars al govern deien que els 500.000 euros del fons de compensació econòmica rebuts per rehabilitar el pont eren insuficients per fer-ho. Al mateix temps, anunciaven que la seva reobertura hauria d'esperar almenys fins a l'estiu de 2022. Va arribar aquell estiu i pel pont malmès no havia passat el temps. El juliol i aquest cop amb els socialistes al govern es va realitzar una consulta popular on la ciutadania va triar un projecte de l'UPC que concluïa que el pont tindria una plataforma circular amb una obertura al centre que permetria reduir la força de les onades davant un nou temporal. Si en l'any 2021 s'estimava la reparació del pont amb més d'1 milió d'euros, 2 anys després, l'any passat, se situava en més de 3 milions. A l'octubre, el govern anunciava que l'estrena del pont rehabilitat seria a finals d'aquest any i que les obres començarien al maig, d'aquí a 4 mesos. I avui també els parlem del projecte de construcció de les cotxeres de l'L1 del metro al Parc de Montigalà. Tal com està redactat, impediria la replantació d'obres. Així és com ho ha detallat el govern local, que reitera la seva oposició a l'actual proposta de la Generalitat de Catalunya pels danys que provocaria a un dels pulmons verds de la ciutat. A les crítiques també s'hi sumen els socialistes, que proposen que els tallers de metro no es facin al parc i, per contra, s'ampliïn els ja existents a Bellvitge, a l'Hospitalet de Llobregat. El govern local defensa que la llosa prevista en la construcció de les cotxeres a Montigalà, és a dir, l'estructura que faria de sostre, no tindrà prou profunditat per permetre la replantació d'arbres. També des del PSC de Badalona demanen que el gruix de la llosa s'ampliï i passi a ser com a mínim de 3 metres, fet que possibilitaria la replantació dels arbres i alhora reduir el desnivell de 8 metres previst en el projecte inicial. L'executiu prepara la primera reunió tècnica amb la Conselleria de Territori, a la qual espera poder incidir cap a un projecte de perllongament de la línia 1 més sostenible i respectuós amb el medi ambient, reduint les places d'aparcament previstes i consensuant un model paisatgístic. No podem acceptar que un parc tan important que ha aconseguit la ciutat com és el Parc de Montigalà se'n vagi a Norris. Fixa't on arriba el dany que se li farà al parc, que no es poden ni replantar els arbres, perquè la llosa no dona suficientment alçada per replantar els arbres que sortiran d'allà per la construcció de les cotxeres. Tant populars com socialistes posen en relleu que la primera fase modificarà de manera substancial la fesomia del parc de Montigalà. El PSC fa una crida a la resta de grups municipals a negociar conjuntament un projecte paisatgístic del parc un cop s'acometin les obres de les cotxeres. A més, proposa un altre emplaçament per als tallers del metro per mirar de minimitzar l'impacte a la ciutat. Les cotxeres ens les hem de menjar, és a dir, cotxeres hem de tenir. El tema és els tallers, que és el que posen en dubte quan parles amb la gent que hi entén, perquè amb els tallers de Bellvitge, que ja els tenen fets, els poden ampliar. Si amplien Bellvitge, no cal que facin tallers aquí i ens estalviem 2 coses, espai i ens estalviem també contaminació que sortirà per la muntanya. El juliol de l'any passat es va licitar la redacció del projecte constructiu de la primera fase del perllongament de la línia vermella, la línia 1, que preveu 2 noves estacions, la de Montigalà i la de Lloret de Sant Crist. I més qüestions. L'Ajuntament de Badalona aprova convocar un procés de promoció interna després de més de 20 anys. El consistori ha donat llum verda a les bases que regularan el procés, segons les quals els tècnics mitjans aprovaran l'oposició a través d'un curs selectiu.
D'aquesta manera, els treballadors que hi vulguin optar hauran de formar-se i superar l'avaluació d'un curs. Una convocatòria de promoció interna que des del sindicat celebren, ja que apunten que fa anys que pressionen l'administració perquè es convoqui. També asseguren que la posada en marxa d'aquest procés selectiu hauria de ser imminent i que pròximament s'haurien d'incloure també altres categories de treballadors. Des del govern municipal assenyalen que la seva intenció és impulsar d'altres promocions internes durant el mandat. El document aprovat per l'Ajuntament de Badalona ha comptat amb el suport dels representants dels treballadors i amb l'Escola d'Administració Pública. I la 12a edició del Festival Tiana Negra ha estat, segons els organitzadors, una de les que més públic ha plegat de tota la seva trajectòria. Centrada en el gènere del true crime, les activitats que més interès han generat han estat les taules rodones organitzades amb convidats de renom. El certamen de novel·la negra ha aprofitat la popularitat del gènere true crime, és a dir, les novel·les basades en la investigació i reconstrucció de crims reals, per convertir-lo en l'eix vertebrador de l'edició d'enguany. El públic hi ha respost amb una alta assistència i, de fet, a falta d'un recompte oficial, la percepció dels organitzadors és que aquest ha estat un dels anys més multitudinaris. Sempre ha agradat molt a tothom. La veritat és que no és una cosa nova. A l'ésser humà sempre li han interessat totes les coses terrorífiques que passen al seu voltant. Però jo crec que ara sí que realment està en un moment molt potent el gènere i a tothom li interessa molt, i quan hi ha propostes com la de Tiana, doncs la gent ve. Precisament una de les propostes que més públic ha reunit ha estat la taula rodona sobre el crim de la Guàrdia Urbana. La sala Albéniz es va omplir dissabte de gom a gom per conèixer aquest cas de més a prop. Entre els convidats destacaven l'advocat de la víctima i també el periodista Toni Muñoz, autor d'un llibre que desgrana la història d'aquest crim. Jo vaig escriure el llibre abans que es fes el judici, i la meva tesi, doncs, al final es va confirmar amb un judici i un jurat popular, doncs, que va arribar a les mateixes conclusions que jo havia arribat un any abans en el meu llibre, no? Per tant, vull dir, al final va ser una satisfacció de dir tota la feina que he fet s'ha traduït en un llibre i finalment, doncs, també en una sentència que ho han vist de la mateixa manera que jo. El punt final del festival l'ha posat aquest diumenge el tradicional vermut negre que ha anat precedit per la Ruta Negra, una proposta que es va estrenar l'any passat i que s'ha repetit amb un format diferent. En lloc de recórrer els carrers de Tiana per conèixer diferents fets criminals, s'ha centrat en un únic succés: l'atracament a una entitat bancària al 1956. Els assistents han viscut una recreació dels fets i han pogut escoltar testimonis reals. Una trucada a la centraleta telefònica de l'empleat. I seguint amb el Tiana Negra, l'escriptor Lluís Riera ha estat el guanyador de l'11è Premi Memorial Agustí Bahí, que es va entregar divendres durant la primera jornada del festival. La primera novel·la de Lluís Riera es titula L'Escorxador. És un thriller d'acció ambientat en un entorn rural que reflexiona sobre les dificultats de fugir del passat. L'obra de l'autor de Castelló d'Empúries, que es publicarà el mes de setembre, s'ha imposat entre els 26 originals rebuts. Riera, educador social de professió, considera que el premi és un impuls per continuar escrivint i, de fet, ja treballa en la seva segona novel·la. Abans de l'entrega d'aquest guardó, però, la Sala Albéniz de Tiana va ser l'escenari d'una taula rodona amb els periodistes Tura Soler, Fàtima Llambric i Jordi Grau, també el metge forense Narcís Bardalet. Tots ells van presentar les seves novetats literàries i van debatre sobre l'escriptura de novel·les basades en crims reals. És com una injecció per continuar treballant, perquè l'escriptura és una feina molt, molt solitària, i quan estàs a casa molts cops dubtes del que estàs fent en el procés és llarg, et venen crisis de pensar, hòstia, això que estic fent, i bueno, un premi així, un reconeixement, sempre és molt benvingut. Hola, molt bona tarda. El pont del petroli podria no estar enllestit aquest 2024 tal i com estava previst. Així ho assegura el govern local, que atribueix el possible retard a la lentitud de la burocràcia. Segons l'executiu, l'AMB ha fet una auditoria favorable del projecte de remodelació, tot i que resta pendent encara elaborar els estudis d'impacte ambiental i canvi climàtic previstos per d'aquí dos mesos. Una documentació necessària per demanar a la Direcció General de Costes el permís per iniciar aquesta reforma. De fet, el govern municipal espera reunir-se amb el Ministeri aquest mes de febrer amb la voluntat d'agilitzar els tràmits i licitar les obres com més aviat millor. I és que les tasques només es podrien fer entre els mesos d'abril i octubre per evitar els temporals de tardor i d'hivern.
Si arribem al 2024, s'ha de fer en aquesta finestra, entre abril i l'octubre. Si no, haurien d'aplaçar les obres a abril del 25. L'Ajuntament treballarà de valent per intentar que sigui el 2024, però estem molt condicionats per aquesta finestra entre abril i l'octubre per poder fer les obres. Si no arribéssim, haurien d'aplaçar-les ja a l'abril del 2025. I el grup municipal del PSC assegura que el govern local coneixia les limitacions de l'administració quan va anunciar que el Pont del Petroli s'inauguraria a finals d'aquest 2024. Els socialistes de Badalona acusen l'executiu de García Albiol d'incomplir promeses fetes a la ciutadania. No val excusar-se sempre en que les coses no funcionen perquè no coneixien lo malament que era que estava ara mateix l'Ajuntament. No? Per tant, una miqueta de rigor, eren conscients de com estava l'Ajuntament, eren conscients quan feien promeses i per tant el que exigim és responsabilitat i sentit comú. Exigim que compleixin allò que van dir que farien i que si són incapaços surtin i reconeguin que acaben fent promeses que no acaben complint. I d'altra banda, evidentment, exigim que es posin amb el Pont del Petroli en el termini més curt possible. I avui també ens fem ressò que el preu del lloguer a Badalona va pujar un 17,1% durant el 2023, convertint-se en una de les ciutats catalanes amb un major increment. Així constata un informe elaborat pel portal immobiliari Fotocasa, que ha analitzat 16 localitats. En el conjunt de Catalunya, el lloguer es va encarir un 6,9% l'any passat. Un 2023 on la mitjana del preu mensual del metre quadrat es va situar en 15,95 euros. Això suposa 4,3 euros per sobre de la mitjana registrada a tot l'estat espanyol. De fet, es tracta de l'increment del lloguer més alt des de l'any 2018. El preu va augmentar en 14 de les 16 ciutats analitzades per Fotocasa, sent l'Hospitalet de Llobregat, Badalona i Girona les localitats on més es va accentuar. Barcelona és la ciutat que va tancar l'any amb un cost més elevat per metre quadrat de gairebé 21 euros, mentre que Badalona era de 16,19 euros. Arreu de l'Estat, Catalunya va ser la tercera comunitat autònoma on el preu del metre quadrat es va enfilar més, per darrere de les Balears i la Comunitat de Madrid. I seguim parlant de ciutats, i és que Badalona ha crescut amb més de 2.000 habitants en el darrer any. Això ha fet que recuperi la tercera posició com a ciutat més poblada de Catalunya. De fet, l'entorn del Canal del Gorg, que és la zona que més veïns acull. Segons l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, però l'objectiu no és només créixer en nombre de població, sinó també en la qualitat dels serveis que s'ofereixen. 7 anys després de ser la quarta ciutat més poblada de Catalunya, per darrere de Terrassa, Badalona torna a ser la tercera, amb 225.957 habitants. L'any 2021, només 6 persones separaven els dos municipis que han mantingut el pols per ser al podi. El Gorg, on s'hauran construït més de 2.500 pisos quan acabi el projecte urbanístic, és la zona que més està creixent. Ho fan veïns provinents d'altres ciutats i fins i tot d'altres països. Per l'alcalde de Badalona, és una satisfacció tornar a ser la tercera ciutat més poblada. Que estigui venint molta gent d'altres municipis, a Barcelona, d'altres municipis a l'entorn, italians, francesos, estan venint molts a viure a aquest entorn. Doncs això està provocant que Badalona s'hagi convertit en una ciutat que en aquests moments, contràriament al que ens ha passat fins fa alguns anys, és que perdíem població, n'estem recuperant i hem tornat al lloc que ens correspon, que és estar al pòdium de les grans ciutats. García Albiol assegura que l'entorn del canal es convertirà en una nova centralitat d'aquí a 4 o 5 anys. Pel que fa a la resta de la ciutat, l'alcalde insisteix en que es construiran pisos a preus assequibles en 7 solars que actualment estan buits. L'objectiu, diu, és evitar que els joves marxin de la ciutat. I l'arbre de Nadal d'aquest barri del Gorg ha estat una de les principals atraccions turístiques d'aquestes festes nadalenques. Tot i que les imatges d'aglomeracions al voltant de l'arbre de la plaça Tarradellas queden lluny, encara hi ha alguns curiosos que s'acosten al Gorg per visitar-lo. Bona part dels que assisteixen es mostren satisfets amb la decisió d'allargar la plantada de l'arbre i valoren que hagi donat a conèixer Badalona en positiu. N'hi ha d'altres, però, que ho consideren una despesa energètica innecessària. Me encantan las luces y los colores y por mí estaría plantado
todo el año. Creo que ha sido bonito para Badalona, ha sido un reclamo, pero a partir del día 7 yo creo que tenía que haber estado pagado por el tema de ahorro energético. Pues molta gent, turisme, el comerç, bueno, i després han fet aquí pues lo que de les tapes, molt bé, molta gent i moviment de diners, perfecte per Badalona. Que ja que s'han gastat tanto dinero, por lo menos que lo aprovechen, ¿no? Todo lo que sea que Badalona sea reconocida está bien, yo creo que sí. Suposo que pels comerços d'aquí locals ha vingut molt bé, però com a veïna pues no m'ha agradat tant. Pel gas energètic i perquè també és veritat que ha vingut molta gent de fora i a l'aparcament i pues, ha condensat una mica. I avui també els expliquem que infants del barri de Sant Roc han participat aquest dilluns al taller Viu les Matis, una iniciativa impulsada pel Museu de Matemàtiques de Catalunya que busca trencar amb l'estereotip sovint negatiu que s'associa a aquesta matèria. L'activitat, que s'ha dut a terme a la biblioteca del barri, incorpora diferents jocs en format portàtil perquè nens i nenes puguin practicar les matemàtiques d'una forma més lúdica. Uns recursos adreçats en aquesta ocasió als alumnes de primària que volen despertar l'interès per aquesta matèria als més menuts. En aquest cas, com per primària, són coses de llançar un dau i fer alguna suma i tal. També tenim algunes coses de tipus trencaclosques, d'unes peces, si hem d'aconseguir i omplir alguna figura. Objectius senzills, però que fan que el nen o la nena queden enganxats. El joc de les palmeres i el del cub, que combinen peces de tres dimensions, han estat els que més han triomfat entre la vintena d'infants que hi han participat. M'agraden més les mates així perquè són més divertides. El meu lloc preferit és el jardí de les palmeres perquè és molt guai i tenies que fer línies sin repetir. A mi m'ha agradat molt el cub perquè ha sigut en 3D. El lloc de les palmeres m'ha agradat de molta concentració. A banda d'aquests tallers mòbils, el museu ofereix també a la seva seu una exposició exclusivament per a visites escolars. I ara parlem del Teatre Zorrilla, que tal com el coneixem celebra el seu 25è aniversari. A més, amb més de 150 anys d'història, va ser el gener de l'any 1999 quan es va reestrenar com a Centre d'Arts Escèniques de Badalona, després de ser adquirit i reformat per part de l'Ajuntament. El 21 de gener de 1999, el Teatre Zorrilla reobria les seves portes com a equipament municipal, amb la missió de fomentar les arts escèniques, especialment les produccions locals. Perquè hi havia una societat civil a Badalona que feia temps que exigia un lloc cultural d'aquestes característiques. Amb l'avinguda dels Reis, que va ser una cosa realment espectacular. Badalona és avui la tercera ciutat en importància de Catalunya, un enclave vivo i con porvenir en l'àrea metropolitana de Barcelona. Hi havia tota una corte de gent que rodejava i es va donar molta importància. Per poder reobrir, el Zorrilla va necessitar una rehabilitació a fons, amb un pressupost de fins a 4,5 milions d'euros. Una acció impulsada pel govern local d'aquells anys i també pel Ministeri de Cultura, que es va posar com a objectiu restaurar els teatres del segle XIX, com el Zorrilla. Aquest teatre d'una forma molt, molt característica. És amb ferradura, com una bombonera, amb un estil rococó o barroc de l'època i que donava una espectacularitat visual molt important i que feia que tant el que és l'escenari com el que és la platea i els elements de seure estiguessin molt, molt lligats. Un dels reptes de la nova sala va ser la il·luminació. A més de l'escenari, també es volia destacar el sostre. Si el més important és aquest sostre, amb aquestes característiques pictòries que el fan tan especial, la il·luminació no ha de ser del sostre cap avall, sinó hauria de ser algo que il·luminés la part d'aquesta de sostre. De cara al present i al futur, l'exarquitecte municipal reclama dues actuacions pendents al Teatre Zorrilla: instal·lar-hi un ascensor i habilitar l'entrada i sortida des del carrer de Mar.
Hola, molt bona tarda. Avui comencem parlant de la nova biblioteca de Nova Lloreda. Tindrà dues plantes i permetrà crear una nova plaça al barri. Un equipament que, segons el govern local, podria estar enllestit a finals de 2025. De fet, aquests són alguns dels detalls que l'executiu ha donat a conèixer durant la reunió que han mantingut aquest dimarts amb els veïns, els quals lamenten que el projecte hagi tirat endavant sense que se'ls hagi informat prèviament de les característiques d'aquest equipament. La biblioteca s'ubicarà als baixos de l'edifici que s'està construint a l'Avinguda Lloreda, amb Rambla Sant Joan. Una ubicació que els veïns consideren que no és l'adient. En tractar-se d'uns baixos semisoterrats, diuen que mancaran de llum natural i ventilació. Per aquest motiu proposaven ubicar la nova biblioteca al poliesportiu del barri, fent els treballs de rehabilitació corresponents. Reclamen que a la zona on finalment s'ubicarà es reurbanitzi i es creïn zones verdes. Ningú ens ha informat prèviament de les característiques que tindria aquesta ubicació de la biblioteca. O sigui, l'única il·luminació que tindrà és la part que mira la Rambla Sant Joan, però la meitat, al front d'uns 8-10 metres, està la benzinera. Nosaltres sempre havíem demanat aprofitar la remodelació del poliesportiu i en la banda sud construir els vestuaris, equipaments per guardar material i sobre un edifici específic per ubicar la biblioteca. El govern local ha confirmat que la nova biblioteca de Nova Lloreda, que compta amb un pressupost d'uns 2 milions d'euros, permetrà que el barri guanyi una nova plaça que s'urbanitzarà entorn l'edifici on s'obrirà l'equipament. Un edifici que albergarà una nova biblioteca molt moderna, que deixarà una plaça just al davant i que donarà servei al barri de Montigalà, al barri de Lloreda i a Nova Lloreda. Estem molt satisfets de que aquest projecte l'any vinent veurà la llum i serà una biblioteca en dues plantes que dona peu de carrer. Durant la reunió, el govern també ha anunciat que està elaborant un projecte de renovació total del poliesportiu de Lloreda i que una vegada tinguin enllestit l'avantprojecte el presentaran als veïns perquè facin les seves aportacions. L'eliminació de les barreres arquitectòniques ha estat un altre dels temes que s'han tractat. Els veïns lamenten que al barri hi ha 142 trams amb escales i reclamen que es construeixin noves rampes per facilitar la mobilitat dels residents. I parlem ara d'un altre equipament, i és que a Badalona recuperarà aquest estiu el pavelló poliesportiu La Colina. Així ho ha anunciat l'alcalde Xavier García Albiol a les seves xarxes socials, on ha recordat que aquest equipament de Montigalà ha estat cedit durant 13 anys i fins al proper mes de juny a l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. L'alcalde ha destacat que durant aquests anys Badalona ha tingut problemes per quadrar els horaris dels esportistes i clubs badalonins i que per això a partir de l'estiu el pavelló es destinarà a entitats locals. De fet, recordem que la falta de pistes a la ciutat ha comportat que, per exemple, el Club de Bàsquet Sant Josep competeixi a Primera Catalana jugant com a local al Complex Esportiu Besòs a Sant Adrià. I els sindicats de l'Ajuntament de Badalona celebren la primera convocatòria de promoció interna després de dues dècades. Els sindicats UGT, Comissions Obreres i IACATAC consideren que podria ser un primer pas per resoldre les mancances de l'administració. Des de la PSU, però, consideren que se'n podrien haver vist beneficiats molts més treballadors si s'hagués dut a terme prèviament el procés d'estabilització de la plantilla. Des de la UGT, Comissions Obreres i IACATAC posen en valor que la pressió sindical per convocar el procés, que es remunta a l'any 2016, ha aconseguit acabar amb la vulneració del dret dels treballadors públics a promocionar. I és que el fet que no se'ls hagi permès ascendir laboralment ha provocat una sobrequalificació del personal i alhora la marxa de molts altres treballadors. Ara podran assolir la categoria de tècnic mitjà a través d'un format híbrid d'oposició que inclou un curs impartit per l'Escola d'Administració Pública. És una forma que pot facilitar que aquestes persones facin un procés una mica més amb aquest híbrid, que sigui una mica més àgil o més fàcil, i sí que també pensem que pot ser més objectiu. Aquest any 2024 és una oportunitat que té aquesta administració i moltes altres de tot l'Estat per posar a punt i final aquesta precarietat, tant pel que fa a l'activació de la promoció interna com pel que fa a solucionar la problemàtica històrica de l'interinatge i
dels abusos de la temporalitat. Segons els sindicats, aquesta promoció interna i l'estabilització podrien ser clau per assolir una plantilla més sòlida a l'administració. Precisament, aquest primer trimestre d'any, segons afirmen, podria posar-se fil a l'agulla a la temporalitat dels treballadors. Després de 2 anys pràcticament de negociacions moltes vegades dures, no molt agraïdes, i bueno, logrem aquesta situació que finalitzi amb tota la normalitat que hauria de ser. Tenim, dic, una mica de retard, però esperem que d'aquí el primer trimestre s'acabi tot el procés d'estabilització. Per la seva banda, el sindicat PSU considera que el primer pas imprescindible era estabilitzar la plantilla. I és que, malgrat celebrar que molts funcionaris es veuran beneficiats del procés de promoció, denuncien que els interins pendents d'estabilitzar, alguns des de fa 20 anys, no s'hi podran presentar. Curiosament, arriba abans d'acabar el procés d'estabilització. Com que no seran els 400 funcionaris fixes, tots aquests 400 no podran participar en aquesta promoció interna. El funcionari que no fa promoció interna en porta 30 i l'interim porta 25. Lo normal és que tots dos competissin per un lloc per ascendir a la promoció interna i el que millors competències tingui per l'administració el guanyés. Sobre la taula, els sindicats de l'Ajuntament també tenen pendent de negociar un acord de productivitat pel 2024 i 2025. Manifesten que fa anys que no hi ha hagut cap increment econòmic a la plantilla i esperen una proposta definitiva de l'administració. I una altra qüestió, el PSC de Badalona reclama al govern local un pla urgent per tal de donar vida als edificis situats dins el parc de Can Soler i Cal Arnús, com seria la Torre Arnús o la Casa Clara. També reclamen millorar la seguretat del parc en horari nocturn. Unes reclamacions dels socialistes que arriben després de visitar el parc i valorar positivament les obres de millora que hi ha realitzat l'AMB. Principalment la recuperació del sistema de rec de la finca agrícola i la millora de la vegetació i de l'accessibilitat. Que les obres de manteniment de l'àrea metropolitana, evidentment, eren necessàries, però que l'estat realment de deixadesa del parc és evident, jo crec, per tothom. Per tant, aquesta és una altra oportunitat per posar-nos tots d'acord i dir, escolta, no pot ser que hi hagi edificis buits, no pot ser que el parc no tingui vida, no pot ser que tinguem un gran pulmó verd que només és un pulmó verd, quan podria ser una altra cosa, i per tant, jo aprofito que s'han acabat unes obres per reclamar unes altres. I avui també els expliquem que 2 dels 25 usuaris que acompanyen Mansol Projectes s'han pogut incorporar a l'àmbit professional durant el 2023. Un objectiu que aquest centre especial de treball de la Fundació Acollida i Esperança vol potenciar. Fa 25 anys, de fet, que aquesta entitat fomenta l'ocupació de persones amb discapacitats, drogodependents o bé que tenen dificultats per accedir al mercat laboral o a un habitatge. Mansol Projectes fa un balanç positiu de les dues insercions al món laboral que han aconseguit aquest 2023. Ho valoren com un èxit, tenint en compte que són un centre petit, amb 34 persones a la plantilla. Tot i això, són clars i afirmen que si hi ha usuaris que no accedeixen a una empresa ordinària, no passa res. És per aquest motiu que treballen per potenciar altres capacitats. Si no saltem una empresa ordinària, no és cap fracàs, sinó doncs, per el que sigui, ells no poden, o no volen, o no hi ha la possibilitat. Però aquí també intentem promocionar emocionar-los, que treballin en diferents, diversificar les feines, que no només es centrin en una tasca o en un producte, sinó que ells també es vagin motivant. Persones que estaven treballant de POs industrials, després han sigut transportistes i fins i tot persones que tenien alguns coneixements de paleteria han saltat al projecte de manteniment de pisos. Vull dir, bueno, intentem també que ells vagin enriquint-se aquí a Mansol si no salten a empresa ordinària. Un dels usuaris és Francisco Javier Pérez. Fa 2 anys que va accedir a aquest centre per superar la seva addicció a les drogues. Està molt content d'haver-hi entrat. El proceso para llegar aquí pues fue en un momento que me encontraba en la calle, un periodo de unos 8 meses. Me estuve moviendo y encontré la Fundación La Caixa, que me propuso, bueno, me propuso varias cosillas, varios cursillos, y después ya viendo con mi empeño en querer salir de la calle, pues al final acabé aquí. Me encontraron en este sitio que estoy muy contento. Ahora mismo soy conductor y me dedico al tema de destrucción de documentación. Tots els usuaris que volen accedir a Mansol Projectes fan una tutoria personalitzada i reben orientació, formació i recerca de feina a través de diferents recursos. També treballen amb altres programes com el Làbora, reservat a persones en risc d'exclusió social, i l'Incorpora, de l'obra social La Caixa. Thank you.
I parlem ara d'una revelació del Museu de Badalona. L'element que sobresurt del cos de la Venus podria ser una ala del seu fill Cupido i no un dofí ni una cua de peix com es pensava fins ara. L'Àrea de Conservació d'Arqueologia del Museu ha arribat a aquesta conclusió en el 90 aniversari del seu descobriment en una claveguera. El museu també està estudiant ara si l'origen del marbre blanc d'aquesta peça emblemàtica del segle I després de Crist podria estar a una illa grega i no a Itàlia. Aquesta és la conclusió a la qual han arribat des de l'Àrea de Conservació d'Arqueologia del Museu de Badalona després de moltes converses amb entesos en la matèria. Creuen que no es tractaria d'una Venus tipus Nido, que tenen sempre un dofí al seu costat, sinó d'una Venus més moderna, molt diferent de l'hel·lenística. El seu descobriment va ser l'any 1934, quan s'estava excavant el clos de la Torre, l'actual plaça de l'Assemblea. La peça es va trobar dins d'una claveguera que anava cap al mar, provinent de la casa senyorial de Quint Licini. Va ser una troballa capdalt de l'època per Badalona. Va ser una peça superimportant per la ciutat i de seguida es va exposar en el Museu de l'Agrupació Excursionista de Badalona. Ja en aquell moment es va considerar tant que la ciutat la va agafar com una peça emblemàtica de la ciutat i, per tant, l'Ajuntament, ja des d'aquella època, i sobretot amb els ajuntaments democràtics, en va fer reproduccions i quan hi ha un esdeveniment o quan ve un personatge important, moltes vegades es regala una Venus. Gurri afegeix que, com la de Badalona, n'hi ha dues més a Catalunya, una a Empúries i l'altra a Tarragona, però de dimensions més petites. Constata que és una escultura molt bonica i emblemàtica, demanada per a moltes exposicions a l'estranger i amb un marbre molt ben treballat. De fet, l'ICAC, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica i la UAB estan treballant en una anàlisi petrogràfica per saber d'on provenia aquest marbre. Creuen en la hipòtesi que no era de Carrara, d'Itàlia, sinó que podria provenir de Grècia. Esperen poder disposar enguany del resultats d'aquest estudi. Hola, molt bona tarda. Avui l'actualitat ve marcada per la incineradora de residus Tersa. I és que la Guàrdia Civil afirma que podria haver posat en risc la salut, segons ha avançat el periòdico i ha pogut confirmar Badalona Comunicació. L'informe pericial del cos detecta que la incineradora del Besòs, investigada per irradiar partícules contaminants, va registrar temperatures anormals i aberrants entre el 2017 i el 2022. Uns valors que, segons Tersa, es basen en una hipòtesi errònia. Després d'examinar la documentació obtinguda en un registre el passat mes de maig, la Unitat de Protecció de Medi Ambient de la Guàrdia Civil ha redactat un informe que qüestiona els valors de la crema de residus registrats per Tersa. Aquest fet, segons el cos policial, posa en dubte la destrucció de les partícules cancerígenes. Contràriament, la incineradora assegura que la Guàrdia Civil es basa en una hipòtesi errònia. Segons expliquen, els valors anòmals als quals parla l'informe es donen únicament quan els forns no estan incinerant residus i, per tant, les dades no són representatives, segons l'empresa. El document s'ha incorporat a la causa oberta al jutjat d'instrucció número 5 de Badalona. I Badalona i Sant Adrià de Besòs ultimen els detalls d'un operatiu conjunt amb Policia Nacional i Mossos d'Esquadra per augmentar la presència policial i els controls als seus barris fronterers. La regidora de Seguretat s'ha reunit ja amb Santa Coloma per abordar la crema de contenidors als dos municipis i amb Montgat per iniciar també una coordinació policial. La pròxima trobada serà amb Tiana el dia 2 de febrer. Entrevistat al Badalona Matí, el regidor de Seguretat, Juan Manuel Ruiz, ha manifestat l'aposta de Badalona per augmentar la col·laboració policial amb Sant Adrià de Besòs, els barris del Remei, Sant Roc i Artigas. Ha destacat les molèsties que el Mercat de la Misèria ocasiona als veïns de la zona. Más presencia policial, sobre todo, más controles, y que se sientan incómodos con este tipo de actividad que crea mucha molestia a los vecinos, molestias entre la ocupación de vía pública, la suciedad que conlleva cuando marchan de allí, las disputas entre ellos mismos. Pel que fa a la frontera amb Santa Coloma de Gramenet, Ruiz assegura que el focus està posat en la crema de contenidors. El regidor, que ha xifrat en 253 els contenidors cremats el 2023 a Badalona,
Badalona, explica que ambdues ciutats comparteixen punts calents d'aquest tipus d'actes delictius. Tornant a la ciutat, Badalona recuperarà la pròxima setmana els 6 vigilants de seguretat dels edificis municipals després que finalitzés el contracte. Entonces se hizo un contrato menor, este finalizó, se ha hecho otro menor porque estamos preparando ya el definitivo, que será ya pues anual y que se pueda renovar. Los plazos se están cumpliendo en el tema de documentación, en el tema de adjudicación del servicio, y si yo tengo malentendido, esta adjudicación se producirá entre hoy y mañana, con lo cual en 24-48 horas ya se iniciaría el servicio de nuevo en los edificios municipales. D'altra banda, el regidor de Seguretat explica que el govern està molt satisfet amb la posada en marxa del grup especial d'intervenció policial. Destaquen sobretot la capacitat de la unitat per prevenir possibles delictes a través de dispositius estàtics a punts calents de la ciutat. I en l'àmbit de la salut, la CIR de Badalona i de Sant Adrià va detectar 112 lesions precanceroses a l'úter a través de 8.400 citologies realitzades durant el 2023. Aquesta prova és una de les mesures per evitar que es produeixi un càncer al coll de l'úter. Fins demà divendres es commemora la Setmana Europea de la Prevenció d'aquesta malaltia. Cada any es detecten 600.000 nous casos de càncer de coll uterí, 2.000 a l'estat espanyol. La principal causa és la infecció pel virus del papiloma humà, tot i que el 90% de persones que s'infecten l'acabaran eliminant sense que es produeixi cap malaltia. A través d'una citologia es pot detectar aquest virus, que en el cas que no s'hagi eliminat pot causar una lesió precancerosa. Quan ja s'ha desenvolupat una lesió precancerosa del grau, el que fem és treure-la normalment amb bisturí elèctric sota anestèsia local o inclús a quiròfan sota sedació. Un cop tret aquesta lesió, és una petita cirurgia que no comporta problemes de reproducció posteriors ni res. El 90% de les pacients curen lesió i virus al cap d'uns mesos. Fer-se una citologia cada 3 anys, practicar sexe segur, portar una vida sana i vacunar-se pel virus del papiloma humà són les principals mesures de prevenció que recomanen els professionals sanitaris per evitar aquest càncer. Als infants, a l'edat escolar és bàsic, bueno, i per això està universalitzada aquesta vacuna en aquestes edats, perquè prevenim la infecció abans que hi hagin les primeres activitats sexuals. I després, durant tota la resta de la vida, també té aquesta capacitat de prevenció de que si es produeix una infecció o si ja s'ha produït, aquesta pugui evolucionar i donar una lesió invasora o una lesió precancerígena. El càncer de coll uterí pot provocar símptomes quan ja està en un estadi avançat. Es tracta de sagnat durant les relacions sexuals o flux sanguinolent. I el Servei d'Acompanyament Assistit amb Gossos de l'Hospital de Dia de Pediatria dels Germans Trias i Pujol compta amb un miler d'usuaris l'any. El projecte es va posar en marxa fa 5 anys per millorar el benestar dels pacients pediàtrics amb malalties cròniques. Tant les famílies com els professionals sanitaris fan una valoració positiva de la iniciativa i es mostren satisfets amb els resultats. Aquest que veieu és el Mou i podríem dir que és un membre més de l'equip de pediatria de l'Hospital Germans Trias i Pujol. Ell forma part del projecte Petjades que acompanyen. És una iniciativa que va sorgir el 2019 de la mà d'aquí de l'hospital i també de l'entitat ITCAN. La seva tasca és bàsica. El que fa és acompanyar els infants a l'Hospital de Dia de Pediatria per intentar reduir els nivells d'angoixa i d'estrès que poden produir aquest tipus de situacions i també humanitzar l'hospital, és a dir, crear un espai i un entorn més amable i proper pels petits pacients. En aquest acompanyament fan que l'espera o la durada del tractament sigui molt més amena, molt més divertida i se'ls passa el temps molt més ràpid, i per una altra banda ajuden moltíssim a disminuir l'estrès, l'ansietat durant el procediment dolorós. El gos està de vegades inclús a sobre de la camilla mentre estan punxant el nen acarona el gos li fa companyia i el procediment simplement amb aquesta cosa tan senzilla ja és menys dolorós i menys traumàtic. Tot i així, el Mono està sol. Amb la seva companya Nona s'apropa 2 cops per setmana al centre per fer una visita als usuaris de l'Hospital de Dia de Pediatria. 2 d'aquests són la Noa i l'Andrea. Amb 2 infants tenen una al·lèrgia molt greu a la proteïna de la llet de vaca. Aquest fet els afecta en accions quotidianes, com per exemple a l'hora de viatjar o de menjar un tros de pastís. Les famílies asseguren que el tractament de desensibilització ha suposat un abans i un després en la vida del seu fill. A més, destacant que amb el Mou i la Nona tot el procés ha estat molt més fàcil. Andrea, a la hora de poner les vies, de estar con ellos, la verdad que les calma mucho. Los perros son muy tranquilitos, les dan chuches, aparte ya no solo el perro, sino la persona que lleva el perro, ¿vale? Que en este caso es Beth. La verdad es que venir aquí al hospital durante estos 4 meses han sido duros,
pero la verdad es que ha merecido la pena totalmente. És una eina que va molt bé i que fa que sigui tot una miqueta més fàcil. Al marge dels professionals que hi ha, que sigui més fàcil un tractament que ja de per si és evident que un pot tenir por. No? L'entitat ITCAN s'encarrega d'intervencions i activitats assistides amb gossos. A Badalona també desenvolupen projectes a la residència Casal d'Avis de Gent Gran de Sant Roc i el Centre de Diversitat Funcional de Can Ruti. I canviant de qüestió, més d'una vintena de fotografies del barri de Sant Roc s'exposen fins al 16 de febrer a l'espai Francesc Català Roca a Barcelona. Sota el nom Cruzando el Puente, alumnes de secundària de l'aula oberta de l'Institut Escola Baldomer Solà han sortit del barri per mostrar més enllà de Badalona com és el seu dia a dia i l'entorn del qual se senten orgullosos. Aquesta setmana, alumnes de primària d'aquesta mateixa escola també han visitat l'exposició on han reconegut bona part de les fotografies exposades. A través del Pla de Diversificació Curricular de l'Institut Escola Baldomer Solà, l'alumnat participa d'aquest projecte multidisciplinari per aprendre l'art de la fotografia i observar el seu barri des d'una altra perspectiva. L'aula oberta, en marxa des del curs passat, pretén evitar l'absentisme escolar i garantir la graduació d'aquests alumnes a través d'activitats més vivencials i lúdiques adaptades a les seves necessitats educatives. Juntament amb el Casal dels Infants, els alumnes han plasmat la realitat que es viu al barri de Sant Roc. Poder mirar el barri des d'un altre lloc que no és l'habitual, poder sortir al carrer, poder experimentar amb també com la mirada una mica crítica i artística i vincular-ho tot això doncs, als aprenentatges de tant tercer com quart de l'ESO, aprofitant que ells són del barri i que el coneixen millor que ningú, poguessin com ensenyar a la gent de fora del barri també el lloc on ells viuen i on fan la seva vida i on també està l'escola. Pels joves ha estat una manera de mostrar l'orgull que senten pel barri que els ha vist créixer. A través d'aquestes fotografies volen compartir com és la vida diària a Sant Roc. M'ha portat a mi mucha alegría. He aprendido a participar también con mis compañeros y mis amigos. Hemos estado estudiando las partes de la cámara, las fotos, hemos hecho fotos en blanco y negro. Nunca he cogido una cámara, tampoco nunca he hecho una foto, he aprendido a hacer fotos, los planos... A través de la captació d'aquestes escenes costumbristes, els alumnes han après a veure el seu barri a través de la càmera. Això significa valorar l'espai on viuen i prendre consciència del mateix. De la mateixa manera, animar a tothom que visiti l'exposició fins al 16 de febrer a creuar el pont i trencar els prejudicis. El saxo Ladies First actua aquest vespre al Teatre del Círcul de Badalona en el marc de la 6a trobada de saxofonistes de Rhythm and Blues. Una trobada que tindrà lloc del 25 al 28 de gener amb 11 actuacions en 6 sales emblemàtiques de Catalunya, entre elles la del Círcul, i per primera vegada també a una sala de Madrid. Totes elles formen part del cicle Saxorama. Ladies First és un trio de saxo format per 3 músiques que reuneixen llenguatges ben diferents, però amb arrels musicals comunes. Des del sol, el swing, el blues o el rock and roll. El grup originari el configuren 4 noies, però en aquesta ocasió s'han decidit pel trio perquè diuen els funciona força bé. El concert està organitzat per l'Estraperlo Club del Ritme de Badalona i el Círcul i tindrà lloc avui a 8:15 del vespre. Encara queden entrades disponibles que es poden adquirir a través del web del Círcul o de l'Estraperlo Club. Molt bona tarda. Potenciar la marca Badalona internacionalment i explotar el seu potencial per situar-la com a referent en diversos àmbits, com el turístic, l'esportiu i el sanitari, és la voluntat de l'executiu local que ha estat present en representació del municipi en diverses fires i esdeveniments turístics. Aquesta setmana una delegació municipal ha visitat a Madrid la Convenció de Turisme Fitur i també una fira nàutica a Alemanya. Segons l'alcalde, la tercera ciutat de Catalunya ha de tenir la projecció que mereix. Un aspecte diu que fins ara no ha estat una prioritat. En aquest sentit, ha apuntat que el govern local treballarà perquè Badalona compti l'any vinent amb un estand propi a Fitur, una fira turística referent a nivell nacional. D'altra banda, també ha apuntat que la intenció és impulsar la ciutat com a referent en investigació sanitària. Del que es tracta és de situar Badalona referent en àmbits econòmics, socials i esportius que són de referència, i aquesta és la línia que volem seguir. També volem fer una aposta doncs, que si ens surt bé assenyalar Badalona doncs, com en els espais referents a nivell internacional i mundial en l'àmbit d'investigació sanitària, amb una visió doncs, de projecció de ciutat que fins ara no teníem i que és incomprensible.
La plataforma Iranet assegura que l'informe de la Guàrdia Civil sobre la incineradora Tersa acredita les seves denúncies des de fa més de 6 anys. Reiteren que la planta de tractament de residus manipula les dades d'emissions de substàncies cancerígenes que hauria de controlar la Generalitat. Iranet denuncia que aquesta incineradora pública treballa per sobre de les temperatures que marca la llei i posa en risc la salut dels ciutadans. A més, diu, l'administració la protegeix. Iranet lamenta l'opacitat de Tersa i reclama tant a la planta com a l'administració pública que escoltin les demandes dels ciutadans que se senten atemorits, diu, per les conseqüències perjudicials per la seva salut. Recordem que la plataforma s'ha personat com a acusació particular del procés judicial contra Tersa i sol·liciten al jutjat d'instrucció número 5 de Badalona, que és qui porta el cas, que pugui declarar com a investigat el cap del Servei de Vigilància i Control de l'Aire de la Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic de la Generalitat. El procés resta sota secret de sumari. No és fiable el comportament d'aquesta empresa. Y a nosotros nos preocupa mucho porque hay una emisión de sustancias cancerígenas y si no podemos confiar ni en la industria ni en el control, porque la Generalitat debe controlarlo y no se ha enterado de esto. Entonces, si no podemos confiar ni en la industria ni en el control, nuestra salud puede estar en riesgo. Para nosotros, este informe acredita nuestras denuncias. I més qüestions. Badalona vol readaptar els espais verds de la ciutat i convertir-los en zones que requereixin poc recurs hídric en l'actual context de sequera. Així ho ha detallat la regidora de Medi Ambient, Sònia Gea, qui ha concretat que la ciutat podria entrar en fase d'emergència per sequera el pròxim 5 de febrer. Amb tot, des del govern català, però, reiteren que només es canviarà d'escenari quan les reserves dels embassaments caiguin al 16% i no han donat cap data concreta. La regidora assegura que Badalona disposa d'una molt bona xarxa d'aigua freàtica per a tota la ciutat, que inclou l'aigua de la fuita de Canyet i que permet regar i netejar els carrers. Amb tot, explica que des del govern s'està intentant reformar espais verds que estaven degradats, col·locant pedra o escorça i plantant espècies de poca necessitat hídrica. Algunes de les millores d'aquests parterres s'han fet ja a la Rambla o al barri de Pomar. Estem intentant també és adaptar ja els nous parterres i les noves reformes que estem fent de zones verdes a una necessitat hídrica amb menys aigua. No hi ha zones amb arbustiva que ja no necessiti tanta aigua. Un sistema que des de la Fundació de la Jardineria i el Paisatge creuen que és útil per reduir el consum d'aigua. Les superfícies com aquestes sempre va a favor de reduir el consum d'aigua. En concret, el que és l'escorça de pi que es veu aquí és un bon sistema perquè, a més, ajuda a retenir la humitat del terreny, amb la qual cosa estàs afavorint que l'aigua que arriba al terra aguanti més temps allà i estigui més temps disponible per a les plantes. D'altra banda, la regidora de Medi Ambient ha assegurat que quan s'entri en fase d'emergència es mantindrà igualment el rec d'arbustos i arbres a la ciutat gràcies a l'aigua freàtica i a la canonada de Canyet. I en l'àmbit educatiu, el Consell Escolar de l'Estat posarà sobre la taula la prohibició dels mòbils entre l'alumnat d'infantil i primària. A la secundària, els dispositius s'hauran d'estar apagats. Aquesta ha estat la conclusió de la reunió del Consell amb la ministra d'Educació, Pilar Alegria. Precisament, la Societat Catalana de Pediatria ha publicat una guia on situa l'edat òptima per tenir un mòbil als 16 anys, al final de l'adolescència. A més, demana que el seu ús estigui restringit en els centres educatius. Entrevistat al Badalona 360, Carlos Rodrigo, membre de la Societat Catalana de Pediatria i director de Pediatria de Can Ruti, ha assegurat que hi ha prou evidència per relacionar l'ús inadequat de les pantalles amb problemes en el desenvolupament neuronal, així com en la salut física, mental i social. A més, el doctor Rodrigo alerta dels perills que suposa l'accés a la pornografia en els més joves, ja que no disposen de prou sentit crític per discernir si una conducta és acceptable o no. Es perd la visió crítica de la realitat, no? I acaben pensant que allò és lo normal i se sap que totes aquestes violacions en manada, no? O situacions sexuals increïbles, impensables, són perquè s'ha normalitzat, les ha entrat com una cosa que passa, la veuen i no diferencien si això és lo correcte o lo incorrecte.
Malgrat que la recomanació inclou evitar totalment les pantalles fins als 3 anys, el doctor Rodrigo remarca que el més important és establir límits i elaborar un pla digital familiar. No considera, però, que calgui prohibir-les. Prohibició no. Això sí que és un aspecte fonamental. La Societat Catalana de Pediatria i en general no parlem mai en aquests aspectes de prohibir, sinó d'educar, de formar, d'ajudar a fer un ús adequat. Pel que fa a les aules, els pediatres consideren que els mòbils només s'han d'utilitzar amb finalitats educatives concretes, ja que si no, esdevenen una distracció que pot entorpir l'aprenentatge. I aquest cap de setmana arrenca la nova temporada dels teatres municipals de Badalona amb Poncia, dirigida per Luis Luque i protagonitzada per Lolita Flores. Una obra inspirada en el clàssic de Federico García Lorca, La casa de Bernarda Alba, que ja té les entrades exaurides des de fa setmanes. També ha venut totes les entrades la comèdia britànica The Party, basada en l'adaptació que Sergi Balbel ha fet de la pel·lícula de Sally Potter, on hi actua el badaloní Jordi Díaz. El mes de febrer també compta amb la proposta còmica El testament, el Margarida Xirgo, on Ramon Molins rememora els seus records. Des de Badalona Cultura es mostren satisfets amb l'aposta que han fet aquesta temporada i la bona rebuda que tenen els espectacles. La venda ha anat bé, però haig de dir que la gent de Badalona és fidel i aficionada al teatre. Per tant, bueno, toquem fusta, però sempre ens va bé. No, seguim apostant per aquesta programació de gran nivell. Vull dir que creiem que Badalona mereix ja tenir l'oportunitat pels ciutadans i pels artistes, perquè sempre ho reivindico, que els artistes també volen venir a Badalona. També al febrer torna a la ciutat el Festival de Màgia Li Chang, en la seva edició número 24. Al mes de març arriba també L'illa deserta, una obra sobre les relacions de parella, i és el torn també de la Metropolitana de Dansa. També s'ha programat l'èxit internacional Prima Facie, dirigida per Juan Carlos Fischer. Ja a l'abril, entre d'altres, arriba la comèdia Conspiranoia, de Marc Angelet i Jordi Casanovas. Així no anem bé, eh? Així no anem bé. I també tornaran els concerts del Festival Blues i Ritmes. Al maig, de la mà de Ferran Utzet, ens arriba una de les obres més importants del teatre nord-americà i guanyadora del Premi Pulitzer, La nostra ciutat, de Thornton Wilder. Un mes on també l'orquestra de cambra del Conservatori de Badalona oferirà un concert al Teatre Zorrilla. Tancaran la temporada Pablo Rosal i l'obra Casares Camus, una història d'amor dirigida per Mario Gas. Les entrades es poden adquirir al web teatrezorrilla.cat.